L'ermita és a un quilòmetre damunt el poble de Ferreries, a 183 metres d'altura, on s'hi arriba per un caminet empinat. Suficientment empinat perquè la passejada es consideri més aviat dura, especialment si s'hi ha de traslladar material d'obra. Al maig de l'any passat, un llamp va ferir la creu metàl·lica que coronava la construcció de 1954, malmetent part de l'estructura. La parròquia ha aconseguit recaptar els doblers per restaurar l'ermita i ha fet una crida al poble perquè l'ajudi a pujar els sacs de ciment, alguns maons i els vidres per protegir la imatge de la Mare de Déu que hi ha al seu interior. Havien demanat, insistiu, si un helicòpter li venat podia fer estrellat, però no va ser possible perquè han d'estar pendents tot el temps de si hi ha incendis i ho van descartar. I després, mira, no hi ha altre remei que amb voluntaris i amb l'ajuda també de tres ases, molt dòcils i molt eficaços, no? Que es deixen fer. Amb dos viatges, el material ha arribat al cim. Les obres començaran aquesta mateixa setmana. La bastida ja està preparada i d'aquí una setmana l'ermita tornarà a lluir com abans. Ben igual, però sense la creu metàl·lica que va treure el llamp. Aquesta serà substituïda per una creu de pedra de cot, que és el material on seu el poble de Ferreries.